la pujada a l'ermita, este tramo de dos vials en zig-zag, faltava il·luminació i el projecte contempla la col·locació de 20 balises d'il·luminació, baixetes, que aniran acompanyant el viandant fins a l'ermita des del punt on deixa d'haver la il·luminació del Calvari. Així tenim el mur de tancament de pedra del recinte de l'ermita i de la torre, que després serà complementant en una tanca que anirà escalant la muntanya fins a la torre per a tancar tot el recinte. De les bisagres originals de la porta que se van a reutilitzar per a col·locar unes portes exactament iguals. Giraven sobre ahí. Unes portes pivotants que pivotaran sobre aquest espai. Així va una planxa metàl·lica i on anirà l'eix de la porta enganxat així dalt i en l'eix de la porta. El de 800 anys, de fa 800 anys, i això és la restauració que s'ha fet en la mateixa pedra del voltant de la torre. S'ha gastat la mateixa gravilla del voltant de la torre en morter de calç i arena en proporcions 1 o 3. 3 de grava, 1 de calç. 1 de calç, 3 d'arena. O d'arena, exacto. Ara us vaig explicar quin és el procediment. El sistema de la torre, com veieu, i veus que n'hi ha unes línies. Aquestes línies estaven aproximadament cada 78 centímetres, que eren uns encofrats de fusta i després se col·locaven unes agulles per a ennugar els encofrats, el de fora i el de dins. I aquestes agulles són aquestes. Eixos forats. Eixos forats. Se gastaven unes varetes de fusta. En algunes d'aquestes hem trobat la vareta original. Així es veu la vareta original que es queda ahí. Aquesta vareta de 800 anys. Lo que ara se fa en peces metàl·liques... Ara se fa en unes espases metàl·liques. La veritat d'esta torre, que no té cap torre, que sapiem només per els nostres arqueòlegs, només una torre, només n'hi ha documentat una torre que tinga agulles dobles. Esta és l'única que coneguem que tenia agulles dobles. Normalment les agulles eren simples, eren d'una només, d'una vareta. I aquestes són dobles. Un altre sistema de construir. Sí, així ja s'ha fet la restauració. El que s'ha fet és s'ha restaurat aquesta part i s'ha potenciat la visió de les agulles, perquè com aquesta part serà visitable, perquè a simple vista a l'altura dels ulls se vegi. Que se pugui explicar i la gent entenga. Hem fet una excavació arqueològica, buidarem tot el nivell de la torre per veure si trobem restes arqueològiques fins a més d'un metre i mig de profunditat i no hem trobat res. Hem trobat un ciment antic, però no tenia més interès, s'ha catalogat, s'ha fotografiat, s'ha cartografiat i s'ha tornat a soterrar. Ningún tipus de material ni restes de... No hi ha material ceràmic ni hem trobat coses que puguen datar exactament la data exacta de la torre, però bueno, i la pedra de tapial és com estava, no ha sofrit ninguna alteració. Molt bé. És a dir, quan surt dels encofres, hi ha parts que es queden més planes, on hi ha una pedra se queda un hueco. Ara després veurem algunes parts que s'han restaurat. El que a mi llama l'atenció i me crida molt l'atenció entre totes aquestes construccions són les aristes exteriors. Tenen una perfecció els ànguls. Clar, perquè allà se troben les taules d'una banda i l'altra, però després també se repassaven. Però avui en l'actualitat hi ha sistemes molt bons per sujetar l'encofrat, però fa tants anys demostren que eren molt experts en la construcció, no?
A més, és probablement la mateixa colla feu quasi totes les torres del voltant, perquè la torre del senyor de Serra du el mateix sistema d'encofre, la mateixa altura de plaques, la torre Bufilla de Vetra també du la mateixa. El que canvia respecte a la torre del senyor són el sistema de dobles agulles, entonces no sabem per quina raó. La que sí que es diferente es la de Satareña. Es cara vista, no es encofrada. Sí. Es un tipo de construcción diferente. De pedra. Sí. Pero ahora es como si fuera un ribàs. Sí. Bueno, anem a butxar. Bueno, així veig jo ja restauració, ¿vale? Quin és el concepte de restauració? És deixar tot lo més perfecte, o sea, lo més paregut possible a la realitat, un poc reenfonat perquè se veig la diferència entre l'antic i lo nou, en la idea de que l'aigua no dorga. Rompe els huecos i fa una restauració molt detallada. Entenc que estan treballant, está claro. Subimos, todas las torres, conforme se va creciendo, este muro tiene casi 1 metro, ¿vale? 1,5 metros de abajo y aquí más 1 metro. Como se va creciendo, se va retirando y esto se usa para hacer esto, apoyar. Encontramos en los huecos originales donde se apoyaba la viga maestra, que en su día sería un tronco de un árbol, ¿vale? Y aquí sobre se colocaban otros troncos de árboles más finitos, de pinos de la zona, supongo. Y se apoyaban en esta repisa. Entonces hemos replicado el mismo sistema estructural que había, pero ahora con madera laminada, claro, es más resistente y duradera. Y luego sobre esto va un forjado, y de madera, y sobre él un revestimiento aislante y de hormigón, y luego tendremos unas barandillas para poder subir hasta aquí y asomarnos. Aquí ven las vistas. Hola, buenos días a todos. Como veréis, estamos aquí en un marco incomparable de Serra. Estamos ya prácticamente en la última fase de la rehabilitación de la Torre de la Ermita. La verdad es que ha sido un trabajo muy costoso porque se hace todo a mano.
Y bueno, es una de las apuestas que teníamos desde el Ayuntamiento de poner en valor lo que es nuestro patrimonio monumental. A la viga grande y a las viguetas, ¿no? A todo, a las pequeñas también del paso, también, ¿no? Bueno, como os estaba diciendo, queríamos recuperar el patrimonio monumental que tenemos en Serra. Sabéis que comenzamos con la Torre del Señor en una primera fase y ahora pues estamos en la fase de lo que es la Torre de la Ermita. Esta está situada en un entorno privilegiado que nos deja pues todas las vistas del pueblo y de la montaña, el castillo. La verdad es que yo creo que va a ser un recurso turístico muy bueno para el pueblo y la verdad es que le queda muy poco para finalizarlo. Sí que es verdad que nos encontramos también en esta etapa, ¿no?, digamos histórica, por llamarla de alguna manera, que nos encontramos así con las mascarillas y los guantes y toda la precaución que conlleva. En lo que nos está tocando vivir, ¿no?, a nivel pues nacional e internacional. Pero bueno, tenemos que continuar. Esta es una de las obras que tenemos a punto de terminar y que bueno, queremos que sea uno de los recursos más importantes que tenga Serra dentro del patrimonio monumental y turístico que podemos ofrecer. Y vamos, yo creo que esto es un balcón impresionante, aparte de lo que lleva lo que es la arquitectura y el patrimonio, la arqueología, todo lo que conlleva, que se explicará en las visitas guiadas que tenga esta torre. Pero bueno, aparte es que fíjate, esto es una maravilla lo que tenemos y yo creo que es momento ya de explotarlo, ¿no?, de dedicarnos a ello.